parli a la gent el congrés agroalimentari que està preparant-se, que serà este dijous, que es comença a les 9 del matí, en Casa de la Marquesa. Creiem que és important el congrés en si, perquè és un sector que té una importància tremenda a nivell socioempresarial. Aquest congrés ja era hora que es fera, crec que és interessant que el fem, i n'hi ha moltes persones que van a vindre, verdaders experts, són empreses líders i que són les empreses que realment estan funcionant en aquest moment. Són empreses que dins d'aquest context econòmic de crisi que tenim no és tal per a ells, perquè ells han sabut afrontar la crisi buscant el sistema i buscant la manera de funcionar.